Com esteu? Arriba un cap de setmana de temps molt estable, amb predomini del sol, amb alguns bancs de boira als matins i amb temperatures fredes a primera hora, però en canvi bastant agradables al migdia. Estem pendents, però, també del que pugui passar la setmana vinent, en què sembla que arribaran més canvis. Comencem mirant aquests mapes de pressió i temperatura en altura. Fixeu-vos com l'anticicló pren posicions aquests pròxims dies, però com la setmana vinent, a partir de dimecres, arriba un altre solc d'aire fred en altura, es despenja una bossa d'aire fred en altura cap a latituds més baixes i començaria a rondar, doncs, per la península, el Mediterrani occidental, de cara a dimecres, dijous, divendres de la setmana que ve, i això obre la possibilitat de, doncs, noves situacions de precipitacions. Encara hi ha força incertesa. De moment, l'escenari més probable no és que tinguem pluges importants a Catalunya. Sí que és una mica més probable que això pugui passar cap al sud del País Valencià i en altres sectors del sud de la península, com veurem de seguida, però sí que, doncs, haurem d'estar pendents d'aquesta possibilitat de noves precipitacions o de temps més inestable de cara a la setmana vinent. Comencem mirant els mapes de nuvolositat per veure com a curt termini, de cara als pròxims dies, esperem que el sol predomini, que els núvols siguin escassos i que pràcticament no hi hagi nuvolositat. En tot cas, seria a partir de dimecres que començaria a arribar aquests núvols, com veieu, sobretot del sud, i aportarien, doncs, un panorama de més nuvolositat, ja com dèiem, al tram central de la setmana. Si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, també veureu que no hem d'esperar gaires canvis a curt termini, però sí que a partir de dimecres, doncs, comença a augmentar aquesta inestabilitat. Com veieu, els tons més vermellosos, els que ens indiquen més probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, afecten sectors del País Valencià, Terres de l'Ebre, més que no pas al nord de Catalunya, però hi ha bastanta incertesa, hi ha bastant de verd, bastant de groc, i per tant haurem de veure com es configura tot plegat, perquè està oberta la possibilitat que, doncs, aquestes precipitacions també acabin arribant a moltes comarques de Catalunya, sobretot, com veieu, entre dijous, divendres de la setmana que ve. Ens podem mirar també els mapes de probabilitat que plogui amb ganes, que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat per dies i, per tant, que tinguem un escenari com a mínim de pluges mínimament destacables. I fixeu-vos que aquí és sobretot al sud del País Valencià on a hores d'ara es marquen aquests valors més alts. Per tant, de moment, el més probable és un escenari de pluges que no haurien de ser gaire abundants en general, i només cap a aquest sector s'hi entreveuen possibilitats més altes, doncs, un temps més complicat. Però haurem d'anar veient, insistim, com avança el pronòstic. Vistes les precipitacions, no només del cap de setmana, sinó de la setmana vinent, comencem a mirar-nos els mapes de moviment de masses d'aire. Fixeu-vos que es va diluint aquest blau que ens marca el fred més intens. Per tant, de cara als pròxims dies hem d'esperar una pujada dels termòmetres, i la setmana vinent, amb aquest canvi de temps, podríem tenir una lleugera baixada de la temperatura. No seria cap gran fredorada, ni molt menys, però sí que, doncs, una lleugera entrada d'aire fred mantindria el to encara d'un ambient força hivernal, o com a mínim evitaria que es disparés el termòmetre cap a valors plenament primaverals. Si ens mirem la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents, veureu que aquest cap de setmana poc o molt ha d'anar pujant la temperatura als migdies, no d'una forma clara, no d'una forma rotunda, no tindrem un ambient primaveral com el de cap de setmana passat. Això podria passar més aviat de cara a dilluns, dimarts. Fixeu-vos que la setmana vinent sí que el vermell dels mapes és més intens, i a partir d'aquí, al tram final de la setmana, segurament amb l'augment dels núvols, la temperatura diurna tendiria a baixar una mica. Si ens mirem les mínimes previstes de cara als pròxims dies, veureu que a mesura que avança la setmana que ve també es va diluint una mica aquest blau que ens marca les glaçades i les temperatures més baixes, però encara aquesta matinada de dissabte serà freda, fins i tot més freda que la d'aquest divendres en algunes fondalades interiors. Però fixeu-vos, doncs, que també a mesura que avança la successió de mapes es va diluint el blau i, per tant, passem a nits també amb temperatures una mica més suaus de cara a la setmana vinent. I per últim, un apunt sobre el vent. De moment, aquest cap de setmana força tranquil. Entrarà una mica el Garbí aquest dissabte, però sense gaire intensitat. I la setmana vinent, amb aquesta situació que tindrem, doncs, de canvi de temps, podríem tornar a tenir vents allavantats que ens portin altre cop força humitat i mala mar. Ho haurem d'anar seguint. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.